Sobre la tancada dels treballadors de l'Hospital de Sant Pau, des de l'arribada d'Artur Mas al govern de la Generalitat, ha començat un procés de degradació i privatització de la sanitat pública catalana amb l'objectiu d'enriquir persones com Ramon Bagó, Josep Prat i Josep Maria Via, molt vinculats a Convergència i Unió, sinó directament militants. Retallant sanitat és assassinat i les seves mesures han disparat la mortalitat, per exemple, les unitats d'urgències cardíaques. Els treballadors de l'Hospital de Sant Pau han dit prou i s'han tancat a l'hospital per tal de mostrar la seva protesta contra les retallades del dret a la salut i també contra les retallades dels seus drets laborals. Demanem que CiU aturi immediatament la seva política de retallades, que el ple del districte i el govern municipal s'hi manifestin en contra i instin el govern català a anul·lar-les, perquè s'han d'aturar immediatament unes retallades que duen aquest nom per no dir-les pel seu nom real, assassinat massiu o genocidi. Molt bé, respecte a l'Hospital de Sant Pau i la situació que hi ha actual amb els treballadors del mateix hospital, jo destaco que és una pregunta que ens fan que, vaja, saben que des d'un districte, d'un ajuntament no hi ha competència directa, això no vol dir que no ens preocupi, que no estiguem al cas de quina és la situació. Per tant, el que hem hagut de fer en aquest cas també, el que faig és transmetre una certa informació a partir doncs, de les reunions i de les preguntes que jo hagi pogut fer com a regidora d'aquest districte. La veritat és que durant l'any passat i aquest any el Departament de Salut de la Generalitat ha hagut de gestionar un context de restricció pressupostària, també agreujat per l'objectiu que ens marca l'Estat, és a dir, el govern central espanyol, de reduir els dèficits de les comunitats autònomes. I en aquest context, aquest hospital va impulsar diferents mesures de tipus administratiu, de tipus doncs, vinculat a la farmàcia, de la programació d'inversions i sobretot també destacar que s'han pres aquestes mesures però que mai no s'ha reduït en aquests àmbits que es podrien considerar de risc per la salut dels ciutadans. Per tant, aquesta és la situació actual. Certament hi ha una situació de malestar per part dels treballadors i les treballadores d'aquest hospital, per això es manifesten, per això alguns d'ells es tanquen dins i en aquests moments s'està doncs, dialogant amb qui pertoca del departament que pertoca de la Generalitat de Catalunya amb el conjunt de treballadors.